Esquerra continua apostant per la formació professional i perquè el primer centre integral d'FP vegi la llum. Si tot va bé, serà específic de l'àmbit de l'audiovisual i s'ubicarà al Parc Audiovisual. Això permetrà reorganitzar l'oferta formativa als instituts i treballar per la creació d'altres centres integrals en àmbits com el tèxtil, la metal·lúrgia o l'hostaleria. Els republicans es comprometen a crear 200 places d'infantil 2 ampliant les escoles Bressol i creant-ne dues de noves, una a l'antic solar de l'Hiperpiel i l'altra a un espai encara per definir. Que l'etapa d'infantil, que l'escola Bressol és absolutament clau a l'hora també de generar desigualtats, que entre qui hi va i qui no hi pot anar també generen diferències i desigualtats a l'etapa de 0 a 3 anys. Per tant, aquesta línia que s'ha començat i que s'ha començat amb el govern de la Generalitat en fer que la I2 sigui gratuït i per tant en poder incrementar places és absolutament clau també per la nostra ciutat. També per frenar les desigualtats i perquè ningú no en quedi exclòs, Esquerra vol seguir fomentant els ensenyaments artístics gràcies a acords de col·laboració entre escoles i instituts i centres de producció artística, com les escoles municipals d'art i de música o amb entitats privades. Els republicans presumeixen de la seva tasca aquest mandat a la regidoria d'Educació, amb Teresa Ciuran al capdavant. Terrassa ha deixat de ser, diuen, la capital de la segregació escolar i volen que ara sigui la capital de l'èxit i de l'equitat educativa. Estem acabant amb les escoles segregades. Hem de fer possible que totes les famílies de Terrassa, triïn l'escola que triïn, en trobaran una que els acollirà amb les millors condicions, centres cohesionats, integradors, amb una escola de màxima qualitat a tots els barris de la ciutat. En infantil i primària, Esquerra treballarà amb el Departament d'Educació la planificació de dues escoles a les zones de futur creixement de Can Carbonell i Can Bosch.